la Loreto comanda molt, té molt de poder damunt d'aquesta llista i damunt d'altres coses. De fet, jo crec, i ho he dit a qualcun de vosaltres, crec que serà el primer cap de llista del Senat que tindrà molt menys vots que el número 2, perquè la Loreto arrasarà segur. A veure, primer de tot, vos he de demanar en nom de la candidatura un favor. Vos he de demanar un poc d'ajut. Som una candidatura cívica que hem començat aquesta aventura, després vos explicaré per què, i l'hem començada amb uns mitjans que més o manco són 0. Per tant, ara vos passaran un sobre perquè tots aquells que m'heu demanat i que heu demanat en els altres candidats, escolta'm, i com aneu de recursos? I aquesta campanya com la pagareu? I la pagarem ens ajuda que m'ho donarà la gent que m'ho segueix. Vos passarem un sobre i els que vulgueu fer un donatiu per ajudar-vos a pagar viatges quan tinguin d'anar a Eivissa, pagar els cartells, pagar totes aquestes coses que altres candidatures tenen molt cobert i nosaltres no, vos ho agrairem si mos poseu una mà. Després, mentre reparteixen el sobre, us he de donar dues informacions. La primera, per qui vos pugui interessar, he vist en el Loreto menjant. Però jo, i el que veig preocupat de veres és en Jaume, que en Jaume és a fumar, no sé què s'ha amagat. En Jaume és la parella de Loreto i a més és l'home més envejat del món els darrers dies. I ves en Jaume, ara ve en Jaume. Ara xerràvem de tu. En Jaume és marger, li hem de comanar una feina en Jaume. El marge aquest que anem a fer l'hem de pujar molt. Així que de començament, les pedres de baix són bones. Hi ha bona pedra a baix. Però pensa, posa-hi molt d'arròs que hem de pujar alt. I arregla que sigui ample. De la ginola no em porta de preocupis, perquè en Tòfol Soler la va vigilant. Sempre vigila que totes les pedres estiguin ben col·locades. Gràcies a tots per haver vengut. I permeteu-me que faci un parell de referències explícites a una sèrie de gent i de col·lectius. Com he dit abans, això és una candidatura cívica que va començar a caminar quan se va començar a tenir sospites de que les eleccions se podien avançar. Se va oferir als partits polítics d'àmbit d'aquí, d'àmbit de les Illes Balears, si volien participar en aquest projecte. Hi va haver un partit que ha tingut una actitud i està tenint una actitud absolutament generosa amb aquesta candidatura cívica, que és Esquerra Republicana. Moltes gràcies, i sense vosaltres, sense la vostra experiència i sense els vostres coneixements, això hagués estat molt més complicat. Moltes gràcies. Dels partits d'aquí, tot i que no hagin participat activament en la campanya, sí que tenim gent que ens acompanya del PI. I voldria donar les gràcies especialment per fet de la INCA. Tenim el regidor, en Gori, el president del comitè local d'INCA. Moltes gràcies, Gori, per ser aquí. I aquí darrere meu, els companys del PI de Palma han fet cotxada i també han volgut estar amb nosaltres. Moltes gràcies. Gràcies també a la Joana Xamena. Ha estat senadora i me podrà donar un parell de consells de veure com ho hem d'enxergar això. Espero que t'ho deixassis un poc cansats ja. Moltes gràcies per venir. Me disculpareu a tots els que m'oblidaré i a tots els que no anomenaré, però sí que també vull donar les gràcies a en Bernat Amangual de Camp Picafort Unit, que també ha volgut ser nosaltres.
i gràcies a totes i a tots els que no he pogut nomenar, que no tindríem temps, i hem d'anar per olivetes. Vull començar per explicar-vos, pels que no m'ho heu sentit dir cap vegada encara, per què som aquí. Per què ha nascut aquesta candidatura cívica? La resposta és d'una senzillesa que a vegades assusta. No volíem que els nostres quedassin òrfens. No podíem quedar òrfens. El nostre espai, l'espai d'aquí, que les decisions se prenen a la nostra terra, no podia quedar òrfa. Les decisions s'han de prendre aquí, i pensant en aquí. Avui quan venia cap aquí, m'ha vingut en el record un vídeo que va gravar en Lluís Llach de suport a l'Assemblea de Docents, i Lluís Llach deia una cosa que crec que és aplicable en el nostre espai. Demanava que per favor no se fes una passa enrere, i deia: no fes una passa enrere, per favor, no ho faceu, no només per vosaltres, sinó perquè si feis una passa enrere trepitjau a la gent que vos segueix. Nosaltres mai farem una passa enrere, mai trepitjarem a la gent que vos segueix. I aquesta gent que mos segueix, i molta més que mos seguiran, són la nostra gent. Qui són la nostra gent? La nostra gent són totes aquelles persones de Mallorca, Menorca, d'Eivissa i de Formentera que volen una cosa tan senzilla i que de moment pareix tan complicada com comandar a Can Nostra. Això que política pareix que primer ho hem d'explicar, això de comandar a Can Nostra. Era un símil molt senzill. Quant de vosaltres viviu o heu viscut o coneixeu qualcú que visqui a una comunitat de veïnats? Aixecau-se. No pot ser mà. Sabeu com funciona una comunitat de veïnats? Doncs, un estat normal hauria de funcionar com una comunitat de veïnats, on hi ha uns òrgans de decisió que prenen decisions damunt dels elements comuns. Han de pagar l'ascensor, han de fer netes d'escala, han de tornar a pintar la façana, se reuneix la comunitat de veïnats, se decideix, fa un pressupost i se reparteix per quotes del que toca. I doncs nosaltres no funcionem així. Allà on ens tenen encaixats, si fos una comunitat de veïnats, resultaria que les nostres nòmines els ingressa el president de la comunitat en el seu compte. I després, si necessiten tot, si hem de canviar la cuina, o si decidim canviar el sofà, o si diem nosaltres tornar de canviar el matalàs, hem d'anar i hem de demanar que, per favor, a veure si ens poden donar qualque cosa per canviar el matalàs. I si aconseguim que ens acabin dient que sí, ens diuen sí, te deixo comprar el matalàs. Però jo te diré quin matalàs has de comprar, i només te podràs comprar el matalàs si, a més, canvies el color de la cuina. Això és el que s'ha d'acabar. No volen viure en una comunitat de veïnats que la nostra nòmina l'ingrés és president de la comunitat. La volen nosaltres. Per què la volen nosaltres? Per prendre les decisions en proximitat. Som majors d'edat nosaltres. La decisió que ha fet la nostra gent la poden prendre perfectament les diputades i diputats del Parlament de les Illes Balears. Aquestes 59 persones sí que mos coneixen, i no de quilòmetres i quilòmetres de distància d'un despatx ple de moqueta que no tenen ni idea de com funcionar. No tenen ni idea de com funcionen els nostres pagesos. Els nostres pagesos no poden competir. Tenen uns problemes de costos d'insularitat brutals, perquè han de dur, primer ho han de dur tot cap aquí, i després quan és cap aquí s'ho han de dur tot cap allà. Avui mirava, la llet, un litre de llet, s'està pagant a 0,31 cèntims el litre. Aquesta és la nostra gent, que nosaltres som aquí per ajudar-los tirar endavant i que no s'agasquin com han estat fins ara. Les bequeries. Sabeu, en darrere de 7 anys, de 1999 a 2016. A Mallorca han passat de 111 bequeries a 33. 33 bequeries vos queden. Menorca, tenim imatge de que abans n'hi ha a volar, han passat de quasi 300 a 200. A
en el mateix període. Aquesta és la nostra gent, aquesta és la gent que hem de defensar i que hem de fer qualque cosa per ajudar-los a tirar endavant. Els docents són la nostra gent, però no només perquè hagin demostrat-se un col·lectiu implicat en el territori, sinó perquè tenen una feina importantíssima. Estan educant les nostres futures generacions i són un pilar fonamental, i aquesta gent no té per què patir al·legacions com la LOMQE. Les lleis educatives s'han de decidir, les han de decidir en el Parlament de les Illes Balears, que coneixen la nostra realitat, que saben com funciona. Els altres que se dediquin en els mínims de moment, perquè al final no s'han dedicat a res, se dediquin a casa. Tenim més gent, no tots som més gent, són els jubilats. La mitjana de pensió de jubilat a les Illes Balears són 779 euros. A Espanya, 856. Aquesta és la nostra gent que també necessita que l'ajudem. Les pensions de viudetat, mitjana de les Illes Balears, 555 euros. Mitjana d'Espanya, 617. Però som la comunitat rica, no necessitem res. Podem seguir enviant gent a fer any, perquè de mateix aquesta gent no tenen, pareix que no necessiten ningú que les defensi. Els nostres botiguers que estan acabant amb ells en la història de les grans superfícies. Veiem, crec que era aquesta setmana, Timeco treu una campanya de comprant el petit fent pinya. I anem a fer pinya? Venim a fer pinya en sobirania. Nosaltres farem pinya. Ajudeu-nos. Totes les persones que vivim en aquesta comunitat, persones de Menorca, de Mallorca, d'Eivissa i Formentera, patim un espoli fiscal brutal. Però no perquè no tinguem recursos, perquè ens els drenen. Recursos que en tenim. Hem pagat un aeroport a Castelló que ha costat 150 milions d'euros, hem pagat nosaltres. Hem pagat un aeroport de Ciutat Real que ha costat 1.000 milions d'euros, hem pagat nosaltres. Els de Múrcia, 600 milions d'euros, també l'hem pagat nosaltres. De 47 aeroports que té AENA, només n'hi ha 8 que siguin rendibles. I 2 són nostres. Palma i Eivissa. La nostra gent també paga AVEs. Han pagat una estació d'AVE, per lo vist, a un lloc que se diu Tardienta, que està per lo vist a Los Monegros, a Osca. Allà han posat unes estacions, els nostres bombers han posat una estació de tren de SAVE allà, que el 2012 va tenir en tot l'any, de 1 de gener a 31 de desembre, 426 passatgers. L'ho han pagat tots vosaltres. Però no tenim bombers per tren de llevant. Per tren de llevant no, això és molt complicat. Perquè mentre nosaltres pagàvem el d'allà, no teníem recursos per pagar el d'aquí. També hem pagat una estació a Guadalajara. L'estació de SAVE a Guadalajara han decidit posar-la a 13 quilòmetres de Guadalajara. Dius, bueno, qualque lògica deu tenir. Però la lògica és que a 13 quilòmetres de Guadalajara hi ha un poble que es diu Lleves, allà on han posat l'estació, que la família d'Esperanza Aguirre té hectàrees i hectàrees de terreny allà. Això ho hem pagat nosaltres, i ho hem pagat les comunicacions perquè el dia de demà puguin fer una recalificació i puguin urbanitzar i tinguin bon transport. Tot això ho hem pagat nosaltres, ho ha pagat la nostra gent, ho hem pagat tots. Com a contrapartida, a Sant Joan, aquí de vora, i el 17 de febrer de 2012 se va tancar l'estació. I se va tancar l'estació de Sant Joan perquè com que ens han gastat aquesta milionada pagant els vicis dels altres, nosaltres hem d'estalviar. I l'aturada a Sant Joan costava 203 euros dia. I això sí que no ens ho poden permetre i hem de tancar. Per tant, els nostres de Sant Joan no poden tenir estació en el seu poble perquè no ens poden permetre 132.000 euros l'any. En aquesta gent hem de defensar. Per això no l'escollim nosaltres. Perquè no ens comptin pel·lícules en quant a que, per exemple, l'Institut Cervantes és una cosa que tenim per Espanya que defensa la llengua i cultura castellana, que no espanyola, però això és un debat molt interessant, que si cal que digui algú, a més de tirar molts pescaps a la Constitució, s'entretenen a llegir-la, veurà que els primers que no la compleixen són ells. No. L'Institut Cervantes costa més en un any
que tota la inversió que fa l'Estat a les Illes Balears, l'Institut Cervantes. Però, quan parlam de la nostra llengua, de la nostra cultura, això no és prioritari, hi ha altres prioritats. El que no són prioritaris per ells som nosaltres no som prioritaris per ells. Els nostres, la gent que nosaltres hem nascut per defensar, que aquesta candidatura cívica hem nascut per defensar, són les persones que patim i pagam tot això. Hi ha un estudi de balances fiscals fet el 2014 que xifra el desequilibri en 1.400 milions d'euros cada any el més que s'adrenen de les Illes Balears, que se'n van i no tornen. Però és que a més aquests 1.400 euros, aquests 1.400 milions d'euros tenen trampa, estan mal fets. I per què estan mal fets? Perquè resulta que el Museu del Prado és nostre. Les inversions que es fan al Museu del Prado computen com inversions nostres, perquè és un servei que usam moltíssim a la gent de Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera. L'Institut Cervantes també compta com a inversió que ja no fan en altres, per tant no se suma dins aquests 1.400 milions d'euros. No hi ha manera de saber el que fan els nostres papers, no se pot saber, perquè mos amaguen. Hi ha estudis que xifren aquesta quantitat real en 3.500 milions d'euros l'any. 3.500 milions d'euros l'any. Perquè vos feu una idea, l'Ajuntament d'Inca deu tenir un pressupost, si m'equivoco encara i me rectificarà, d'uns 27, 28, 29 milions d'euros l'any. L'Ajuntament d'Inca no arriba a 30 milions d'euros l'any. En canvi, a Madrid, Centuris i Illes Balears, segons qualques estudis, 3.500 milions d'euros l'any. Mentrestant, vosaltres, ara tots ho haureu hagut de fer, heu anat a la Hisenda Colonial Espanyola a fer la vostra aportació per aquests 3.500 milions d'euros. L'aportació que sabeu, hi ha molts que no saben, els IVAs, l'impost de servei sanitari i tantes altres impostos que cada dia més o manco. Està calculat que el primer mig any de feina que feis tots vosaltres és per ells. I després, a partir del 1 de juliol, comenceu a tenir qualque doble per vosaltres. La xifra se calcula aproximadament amb un 15% del producte interior brut de les Illes Balears. És a dir, el 15% del producte interior brut de les Illes Balears cap a la metròpolis. Tractament colonial, absolutament colonial. A Alemanya hi ha una limitació pel Tribunal Suprem que la solidaritat interterritorial no pot pujar del 4%. I el 4% a Alemanya se considera el punt d'asfíxia d'un territori que hagi d'ajudar a l'altre. Nosaltres fregam els 15. Podem pagar, clar que podem pagar impostos, només faltaria. Els impostos són importants, els impostos tenen una finalitat primordial, que és la distribució de la riquesa i el finançament dels serveis públics. Poden pagar, sí, poden pagar, però hem de decidir nosaltres el que se fan en els nostres papers. El que no podem fer, no podem seguir, és com ara, que pagam i param. O una cosa, o pagam o param, si dues coses no. Mos han retallat, i mos han retallat perquè us ho deia abans, perquè mos han dit que vivim per damunt, hem viscut per damunt les nostres possibilitats. No és vera. El que algú ha viscut per damunt de les possibilitats de les nostres esquenes, i nosaltres damunt ho hem de pagar. Mos ha costat la classe mitjana, l'han capolada, mos han capolat la classe mitjana. Han creat una classe social nova. El treballador pobre. I ara s'omplen la boca de que se creen llocs de treball. Llocs de treball absolutament precaris. Per primera vegada, des de fa molt de temps, tenim gent que té feina i no arriba a final de mes. I té feina. Ara això sí, dobbers pels bancs sí que n'han trobat. 40.000 milions d'euros per salvar els bancs sí que n'han trobat. Ell, però no tots els bancs, els seus bancs. Perquè els nostres bancs no els han pogut salvar. Han perdut la nostra. Ara és la seva. No tenen cosa per dir la seva i no pot BMN per dissimular, però és la seva.
que hagin perdut la nostra, què significa? Avui de matí estem berenant amb un empresari. Perquè clar, els nostres empresaris, quan tenen un problema, ja no van a ser un fustet. Sabeu què han de fer ara? Han d'agafar maleteta i cap a Múrcia a pregar a Múrcia, d'anar a pregar a Múrcia. Però en són recursos dels nostres estalviadors, perquè els dobbers que hi havia a la nostra, que ara és la seva, segueixen sent dobbers de ciutadans i ciutadanes de Mallorca, de Menorca, d'Eivissa i de Formentera. Per acabar, vos vull recordar unes paraules d'en Joan Alcover. En Joan Alcover sabia perfectament que la soca més s'enfila com més endins pot arrelar. Vosaltres sou les arrels del nostre projecte. I és un projecte ampli, molt ampli. Ho heu vist en la llista, els que mos coneixeu sabeu que som un projecte d'ampli espectre. Anem de dreta a esquerra i de dalt a baix. Però també som un ampli espectre territorial. Anem de cap cavalleria a cap de barberia i d'Esvedrà fins a Punt de l'Esperó. Això és el nostre projecte d'avui. El nostre país va molt més enllà. El nostre país va de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó. Vosaltres sou, nosaltres som, tots som, d'on es nodreix el nostre país. Som la nostra gent. Som la nostra raó de ser, la raó de ser d'aquesta candidatura. Ajudeu a Mallorca, ajudeu a Menorca, ajudeu a Eivissa, ajudeu a Formentera. Per favor, ajudeu-nos, ajudeu-vos.